aprofitant que hi havia el programa Salut als Barris, que estava fent un estudi de la situació del barri, va sorgir que el consum de drogues entre la població juvenil era un dels indicadors de risc més importants. Amb el finançament de l'Agència de Salut Pública de Barcelona i Serveis Socials, aleshores van poder posar en marxa el 2012 la primera edició del projecte Esforça't, que aleshores va ser amb un equip de futbol masculí, i vam fer també el taller d'imatge i cos per apropar les noies del barri, que sempre ens havia costat poder-les fer participar i que consideràvem que era molt important que formessin part també. L'Esforça't és i vol ser un referent pels joves del barri. Gràcies a que s'han pogut vincular equipaments com la biblioteca, els centres cívics, l'escola Baró de Viver, el poliesportiu, l'Esforça't és visible dins la comunitat i dona un cert reconeixement als joves que hi participen. Trobem l'esport, que considerem que és molt important per promoure hàbits saludables i trencar les dinàmiques sedentàries molt habituals entre els joves d'aquest territori. Després trobem la formació. Som educadors, educadors de carrer, que tenim molta informació de recursos, en projectes, i que podem fer que xavals que en aquests moments no estan fent cap tipus d'activitat, que comencin a fer doncs algo que els sigui profitós i beneficiós. Després trobem salut, que per això ho escrivim amb S i no sé trencada, que ningú s'enfadi. Salut perquè és important que els joves comencin a prendre consciència de la seva pròpia salut de manera integral. I temps lliure, perquè volem que sigui una activitat divertida, perquè volem que ells ho passin bé, perquè puguin conèixer molta gent i que perquè comencin a fer altres coses que es pensaven que no eren capaces de fer, i d'aquesta manera atrevir-se a fer-ne moltes més altres amb confiança, seguretat, sobretot fer créixer aquesta confiança al jove cap a nosaltres, perquè és l'única manera doncs, que ells ens convidin a formar part del seu procés de creixement. Després de 6 edicions encara apanen pel carrer xavals que han participat algun any i això t'ajuda a seguir pensant en la 7a, la 8a i la 9a edició.